Inversió de prop de 200.000 euros que s'ha adjudicat en una licitació a l'empresa Vexas, que s'agraeix també la seva professionalitat i que estan executant més de 2.200 metres quadrats de substituir tot el sostre, tot el techo, per a poder garantir que no tinguem problemes en el futur. A més, s'ha pensat molt i s'ha pactat en la directora, en Carmina i en l'equip directiu per a fastidiar el menys possible els xiquets, per a aprofitar moments de vacances, ara en Nadal, pues anem a pegar una bona espenta, per lo que me comenta Pasqual Amorós, el que vull agrair també, un arquitecte de la nostra ciutat, que s'ha implicat també i mos està ajudant en tot este programa edificant, que mos va servir en molts mals de caps i moltes dificultats, però per a transformar les nostres infraestructures educatives en ese govern de Ximo Puig, pues un govern evidentment sensible en l'educació i en les qüestions socials. Era una qüestió necessària i urgent que ara s'ha fet realitat i, com diu l'alcalde, com diu Aida també, que ha posat moltíssim, moltíssim d'interès i està posant en tots els col·les de Villarreal, era imprescindible. Els alumnes s'han tingut que adaptar a una situació que de vegades era impensable, però ells han sigut capaços, i les famílies, de respectar els espais, respectar els plans d'emergència, i això hi ha molt a dir, perquè han sigut realment uns héroes, per a mi és uns herois, no? Els xiquets de vegades te sorprenen. Està molt bé perquè durarà només 2 mesos, que això per al centre no distorsionarà massa, s'han organitzat de manera excel·lent i simplement, com ja han repetit els meus antecessors, era una obra necessària. La inversió sí que és important perquè prop de 200.000 euros en una instal·lació que era relativament nova i que no sabíem ja com arreglar-la perquè no tenia arreglo fent parxes diversos que s'havien fet tant des de l'Ajuntament com des de la Direcció Territorial, hem vist com en la gestió de l'Ajuntament, aprofitant el pla edificant, l'han llançat. I espero que les que ens queden, que en són 3 o 4, vagin igual de bé i igual de ràpid. Este era un proyecto que me hacía mucha ilusión cuando entré en el gobierno este junio. Prometí a Carmina que así fue, que yo como deportista de élite, para mí era un reto, ¿no? Ver cómo estas obras empezaran, ¿no? Entonces decir que estoy muy contenta porque el reto ya está comenzando y va a terminar fantástico, y dar las gracias a Consellería por todo su apoyo, al equipo de gobierno por confiar en mí en este proyecto, y ya está, despedirme pues eso, diciendo que estoy muy contenta de todo el esfuerzo que está haciendo y de que el proyecto siga adelante.